Avui som a la porta de l'Espai Línia, la seu de Comunicació 21, al bell mig de Barcelona. Us parlem de la Clàudia Serrano, una apassionada de les noves tecnologies i que la seva trajectòria l'ha enfocada en el contingut i el màrqueting digital. Actualment treballa a Content Stadium, un software enfocat en els continguts esportius, on pot combinar les seves passions, tecnologia, esport i màrqueting digital. Hola família, soc en Martí Ruiz, creador de contingut. Soc a l'aeroport de Barcelona, camí a Amsterdam, per viure una experiència espectacular amb la Clàudia Serrano, una catalana que està vivint un somni laboral als Països Baixos i descobrirem la seva aventura. Preparats? Preparades? Comencem! La Clàudia i jo no ens coneixíem d'abans, però ens vam conèixer per LinkedIn, que és una miqueta el punt positiu i divertit d'aquesta experiència de conèixer-nos en persona, perquè a nivell laboral vam coincidir. Els meus seguidors saben que estic vinculat al món de l'esport i vaig mirar el seu software, que és superinteressant, i he agafat aquesta experiència per coincidir amb tu. I del teu dia a dia, de la teva feina, què és el que més t'agrada? O sigui, quin challenge tenies al principi i què és el que més t'agrada a dia d'avui? Doncs, vaig començar l'empresa com a performance marketing, o sigui, jo em dedicava a tota la publicitat online de l'empresa i sí que és veritat que el que jo crec que m'ha fet quedar-me és que he crescut molt laboralment i he passat de només dedicar-me a tot el tema de publicitat a tocar molts temes de màrqueting, com pot ser ja tot el tema de web, redes socials també. Tu què vas pensar quan vas arribar aquí, per primera vegada? O sigui, quan vaig arribar a Amsterdam, a mi el que em va agradar més va ser com està tota la ciutat està com superestructurada i no sé, Amsterdam en si és una ciutat que per mi té alguna cosa especial. Sí que és cert, vaig arribar amb el taxi, en 10 minuts em vaig adonar que la pel·lícula era molt diferent allà que aquí. Aquí penso que és bastant més ordenadet, que tot està crec que els detalls molt ben cuidats. Sí. A nivell modernització, innovació van un pèl també per davant i no porto ni 12 hores aquí. Pràcticament tothom va en bicicleta. Sí. El canvi crec que és també inclús de mentalitat. Sí. Em dius que és superinternacional, que es parla anglès, però també hi ha catalans. Sí. I tu tens un grup d'amics catalans, no? I com és la vida del català aquí? N'hi ha gent? Sí. Parlaves d'algun grup, no? Sí, exacte. Jo com vaig arribar aquí, sincerament, el meu plan era viure fora, treballar aquí fora, però tenia claríssim que necessitava seguir portant-me tant amb gent holandesa o internacional, però sobretot gent d'on soc, perquè és com una forma de sentir-te com a casa. Clar. Parlo també el meu idioma, que és important també, perquè al final cada dia estic parlant anglès a la feina. Exacte, o sigui que va molt bé. I sí, també, per exemple, estic a la penya blaugrana d'aquí d'Amsterdam. Perquè la Clàudia és molt del Barça. Sí, ve de família. Bé, he deixat les claus a la bici durant aquesta estona que he estat fent l'entrevista amb la Clàudia i ningú l'ha robat. He estat en aquell edifici d'allà unes 3 o 4 hores i aquí segueix la bici. Bé, som al centre d'Amsterdam. Hem vingut amb la bici, quina superaventura. I bé, ara hem parlat una miqueta de la teva vessant laboral allà a les oficines i hem vingut fins aquí perquè em pareix també una miqueta de Barcelona, de Catalunya. Què és el que més trobes a faltar? Hi ha dues coses que trobo a faltar moltíssims i són el menjar i el temps. El temps sobretot perquè aquí la majoria de l'any està nublat, fa mal temps, pluja. Viatjo aquí a Amsterdam, què recomanes? Quines activitats a fer? És a dir, hi ha el típic turisme que pots visitar els 4 llocs més emblemàtics, però per viure una vida local del que fas tu en el teu dia a dia, què és el que més recomanes? Una de les coses que sempre recomano és llogar bicicletes i descobrir la ciutat d'Amsterdam en bici. Bé, tu ja portes 3 anys aquí. Tens alguna curiositat del país?
Doncs et diria que el dia preferit de tots els holandesos és el 27 d'abril. El 27 d'abril és el dia del rei, que es diu en holandès Koningsdag. Koningsdag, vale. I bàsicament tothom surt al carrer, és un dia festiu aquí, tothom surt al carrer, es vesteix de taronja. La gent local organitza com paradetes i ven coses, hi ha moltíssims barcos en els canals, tothom... Sí, és una festa com l'11 de setembre a Catalunya, doncs aquí és el dia del rei. Sí. Fins aquí el vídeo, ens veiem aviat. Adeu! Ai, que mato.